s'ha trencat la tendència i comença a haver un increment amb el nombre de la creació d'empreses. Però tot no són flors i violes, tenim mancances i tenim dificultats. I una greu dificultat és el tema de la mobilitat. Per tant, des d'aquí, i no ens cansarem de dir-ho des de la ciutat de l'Hospitalet, si no es fa l'intercanviador de la Torrassa, serà molt difícil millorar l'accessibilitat en transport públic des de la zona sud fins a l'àrea metropolitana. Per què creixem? Perquè som més competitius. I per què som més competitius? Perquè hem millorat la productivitat. I per què hem millorat la productivitat? Perquè hem fet ajustos interns i hem fet una cosa que uns altres països no han fet. Primer, les reformes al govern i els ciutadans les hem acceptat. I segona, l'exportació. Moltes gràcies a tots.